Aquests dies estem veient com a Barcelona es netegen i s'acondicionen les façanes d'alguns edificis. A Girona no ens calen motius de solemnitat reial per reformar els nostres edificis més emblemàtics. Actualment s'estan rehabilitant la Farinera Teixidor i la Casa Batlle, obres de Rafael Masó, i properament hi ha prevista la restauració de la façana neoclàssica de la Casa Domènec, al carrer Escola Pia, al cor del barri Vell. Amb la rehabilitació de la Farinera Teixidor, situada a la carretera de Santa Eugènia de Girona, estan finalitzant el seguit d'actuacions projectades per recuperar tot l'esplendor dels edificis noucentistes de Rafael Masó. L'edifici, que un cop restaurat passarà a ser la seu del diari El Punt, s'està beneficiant dels darrers avenços tècnics que li retornaran el seu aspecte original. Abans d'aquest edifici va ser restaurada, recordem-ho, la Casa Encesa, o Farinera Montserrat, de la carretera Barcelona, que acull part de les instal·lacions del Conservatori de Música Isaac Albéniz. Però el primer edifici restaurat de Masó va ser, el 1980, la Casa Teixidor, coneguda també com la Punxa, seu actual del Col·legi d'Arquitectes Tècnics. La Casa Batlle, un edifici situat entre el carrer Nou i el carrer de Sant Francesc, també és, parcialment, obra de l'arquitecte gironí Rafael Masó. Des de fa uns mesos, l'immoble també es troba en procés de restauració. A banda de les obres del més famós arquitecte gironí, a la nostra ciutat s'han restaurat i es restauren molts edificis del barri Vell, que amb el temps han adquirit una personalitat pròpia. D'aquí uns mesos és previst que s'iniciaran les obres de restauració de la façana de la Casa Domènec, situada al carrer Escola Pia, al cor del barri Vell. L'immoble, construït a mitjan segle XIX, compta amb una decoració neoclàssica de finals d'aquell segle. Les obres de rehabilitació d'aquesta casa es duran a terme tenint en compte els plànols originals i les tècniques arquitectòniques de l'època. L'Ajuntament de Girona ha atorgat la llicència municipal per la realització dels treballs d'adaptació de la residència d'ancians Maria Gai a un centre de dia. Aquestes obres, que s'han iniciat avui, comporten el tancament del carrer Portal Nou durant dos dies pel fet que part de l'edifici actual de la llar d'avis s'ha d'enderrocar. Durant els 6 mesos que aproximadament trigaran aquestes obres, es produiran tancaments de manera intermitent als carrers Sant Josep, Portal Nou i Beates per permetre l'entrada de camions i maquinària per la recollida de runes i la càrrega i descàrrega de material que s'haurà de fer contra direcció pel carrer Beates.